La seva passió pel teatre es va forjar veient el seu pare, el pintor Pepe Castells, elaborar les escenografies dels Pastorets de Cardedeu. Aviat els va entrar el gust per aquesta art escènica, participant fins i tot des de dalt dels escenaris. Els germans Castells van ser dos dels artífexs de la companyia de teatre El Gat, que va sorgir a Cardedeu a finals dels 70, al costat d'actrius com Rosa Vila i Olga Vinyals. Amb El Gat van organitzar també les famoses nits de jazz dels Pinatons, que van portar a tocar al nostre poble grups tan emblemàtics com Carrie Smith i la Locomotora Negra. Per als bessons Josep i Jordi Castells també han participat activament en altres moviments culturals de Cardedeu, actualment i abans, com a una de les últimes cantades de caramelles al nostre poble el 1986. I, és clar, el projecte de Ràdio Televisió Cardedeu, on des de l'inici de les emissions regulars al 1982 van estar vinculats a la producció dels informatius i entrevistes, un llegat d'imatges que ara ens ha quedat per sempre. Que són les 3:15 de la nit per tots vosaltres. Res més, fins d'aquí 15 dies amb un altre ofici. Però si per alguna cosa han destacat ha estat per la seva trajectòria fent escenaris. Al seu taller han treballat per les principals companyies catalanes, com De Coll de Gom, La Cubana o Comedians, per pel·lícules com El Perfum i L'Orfanato, i per sèries de televisió com Les Tresines, Porca Misèria o El Perfum. El 1984 explicaven a Ràdio Televisió Cardedeu que començaven a fer els escenaris per la primera sèrie de televisió. Bé, tenim l'Enric una mica de què va aquesta sèrie de televisió i per què serviran tots aquest enrenou que hem muntat en aquells tallers d'en Cortina. Aviam, Enric, fes-nos en 5 cèntims. El títol se'n dirà aquesta sèrie, si no em confonc, és Carme i David, cuina, menjador i llit, que és d'alguna manera el que us heu encarregat de fer vosaltres. La cuina, el menjador i el llit. De la seva feina n'ha nascut una profunda amistat amb molts actors i directors de teatre, que ha facilitat que tots ells vinguessin a actuar a Cardedeu. Entre ells, Pepe Rubianes, que pràcticament va estrenar-se a un teatre a l'Esbarjo. I sempre han remarcat que darrere el seu segell, el del taller dels germans Castells i Planes, calia imprimir-hi el nom de Cardedeu, el taller dels Castells Planes de Cardedeu. Nosaltres també, a part de signar Castells Planes, sigui amb la I intercalada o sense, també poseu Cardedeu. Aquest sentiment de voler relacionar la vostra obra amb Cardedeu, això hi ha molta gent que també li sorprèn. Us ho han comentat? Els de Barcelona. Els de Barcelona no ho entenen. I vosaltres que no els hi expliqueu o no ni els expliqueu? Com ho expliqueu, això, el fet aquest també de relacionar la vostra obra amb aquest poble? Home, hi ha gent que són molt amics nostres, com són la gent del De Coll de Gom. I, esclar, encara, o sigui, que al principi nosaltres ens identifiquéssim amb Castells Planes de Cardedeu, els semblava bé. Però encara ara et diuen, ostres, Castells, això de Cardedeu, cada dura sempre. Tens? I tu li contestes? Sí, que sí, home, està clar, que jo sóc de Cardedeu. Que, per tant, és una lluita que tenim la gent de comarques, de desenganxar-nos una mica d'aquest monstre de ciutat. Em direu que Can d'Orella, que el que s'ha fet a Can d'Orella, que jo en tinc la culpa. Amb el seu pare, el pintor Pepe Castells, van compartir professió, passió pels pinzells, passió per la cultura, i diríem que pràcticament la veu. Les similituds són ben vives entre pare i bessons, i com el seu predecessor, en Josep i en Jordi Castells, han estat distingits amb la Creu de Terme de Cardedeu.